acabar, voldria dir-vos que si la meva mare hagués estat una governant, no estaríem aquí perdent el temps en tots aquests actes i aquest judici de vergonya, perquè haguéssim parlat i parlat el que fos necessari abans d'arribar a aquests nivells, i com la meva mare, la gran majoria de dones. Un aplaudiment molt gran per totes les dones i les persones que creiem en un món més femení pot ajudar a tothom. Avui tenim entre nosaltres l'Anna Maria, una dona valenta i emprenedora. Ella és una de les organitzadores del seu poble del col·lectiu Àvies i Avis per la Llibertat de Mont-roig del Camp. Ens fa molta il·lusió. Que estiguis aquí entre nosaltres. I ens agradaria que ens expliquessis com vareu començar aquesta aventura, o que ens expliquis el que et vingui de gust. El teu aire. Benvinguda. Moltes gràcies. Bona vesprada a tothom. Com podeu comprendre, jo no m'havia vist mai parlant davant de gent, ni llegint davant de gent, ni res. Però en el moment en què estem i tot, allò que diem, som al ball i ballarem. Més? Bé, doncs, començarem. Bona vesprada a tothom. Aprofitant que la revista El Ressò Montrogenc es va fer ressò, mai més ben dit, del primer aniversari de les concentracions a Mont-roig, hem cregut oportú de portar a aquesta plaça davant de totes i tots vosaltres en aquestes trobades que feu a l'antiga presó de Tarragona. Així mateix us volem agrair a l'haver-nos convidat a participar-hi. El títol de l'article és "Un any que les àvies i avis de Mont-roig del Camp es manifesten per la llibertat de les preses i presos polítics, exiliades i exiliats". Faig un parèntesis. El grup, el moment en què es va formar i que ens vam donar a conèixer com a àvies i avis, és perquè majoritàriament, en el moment en què ho vam decidir, tot érem dones. En quant s'hi ha afegit algun home, el qual els hi agraïm. L'article el signa el senyor Miquel Anguera, de sobrenom Beatet, allà present, amb data 8/3/2019, i diu: el passat divendres 22 de febrer, les àvies i avis de Mont-roig per la llibertat dels presos polítics, exiliades i exiliats, aixoplugats dins del moviment Tacatoli, que aplega un nombrós grup de pobles del Principat i que va començar amb els avis de Reus, vam commemorar el primer aniversari de les manifestacions per la llibertat de les presos polítics, exiliades i exiliats a Mont-roig. Cada dijous, ara amb divendres, ho vam canviar, arran d'anar a la presó de Mas Enric, que ho feien amb els avis i anàvem els dijous. I llavors, per no partir la colla, vam passar a fer Mont-roig el divendres. A veure com hem perdut. Això, cada dijous o divendres. Ens reunim a la plaça de Joan Miró per denunciar la injustícia de la presó preventiva i fem un petit tomb fins a la plaça Nova, de Miramar popularment, i tornant cap a la plaça Joan Miró. Ara ja estem de ple en aquest farsa de judici al Tribunal Suprem. Sí, sí, en minúscula. Ple d'irregularitats i ignominioses mentides que volen vestir unes acusacions de rebel·lió, sedició, desobediència, malversació de diners públics i no sé quantes mentides més. Només cal escoltar i veure les cares dels testimonis del Rajoy, la Soraya, el Zoido i un llarg etcètera per preguntar-se: i allò dels fals testimoni que ens ensenyaven a catequesi i que estava al costat del no mataràs i d'altres manaments, ells que són tan de complir les lleis? A més, ara penso que a l'infern no hi podrem anar perquè estarà massa farcit d'aquests falsos testimonis polítics mediocres
i monarquies acrílicas. Sort que, per la llei que tant diuen defensar, els testimonis no poden mentir, sota pena d'anar a la presó. Quin tip de riure. Aquests jutges i testimonis de l'acusació no recorden que a Alemanya, Bèlgica, Escòcia i Suïssa, els tribunals dels esmentats països ja es van avançar a dir que no són certes aquestes acusacions i que es van negar, per tant, a donar curs a les euroordres d'extradició dels tribunals espanyols, ajudats a fer més gran el ridícul de la injustícia espanyola? Dissortadament, la justícia europea també és lenta, perquè resulta evident que donarà tota la raó al que ja va sentenciar Alemanya, Bèlgica, Suïssa i Escòcia. A més, com poden acusar els nostres líders catalans de rebel·lió i sedició quan ni tan sols el govern de Rajoy, PP, no va decretar l'estat de setge o l'estat d'excepció en els famosos dies 20 de setembre o l'1 d'octubre? Quin oxímoron, delirant, increïble, ignominiós i vomitiu. Les àvies i avis de Reus, Riudoms, Montbrió, Cambrils i Tarragona ens van voler acompanyar en aquest capvespre commemoratiu, oferint petits parlaments als presents, incloent l'acte reivindicatiu amb el cant del nostre himne nacional, els Segadors. Voldria acabar, quan encara tinc el cor encongit, per l'extraordinària dignitat i sublim amor a Catalunya del nostre Jordi Cuixart. A totes i tot, els altres, quan el passat dimarts 26 de febrer va exhibir al Tribunal Suprem aquesta frase: la meva prioritat ja no és sortir de la presó, sinó resoldre el conflicte. Àvies i avis, pel Jordi, per elles, per ells, continuarem tossudament alçats al servei d'aquest poble. Volem un poble amb llibertat. Volem dir que aquí subscrivim, a més, tot el que heu dit aquí a la plaça. Visca Catalunya! Yeah! Gràcies, Anna Maria.